Avui parlem dels docels de la Setmana Santa d'Alzira, que són un art viu que s'exposen cada any en la Setmana Santa. Com dia, la Setmana Santa d'Alzira no sols se celebra, se sent, es viu i es contempla. Un dels seus emblemes més commemoratius i més commovedors i més personals són els docels, perquè són unes creacions escèniques tan singulars com profundes, que transformen la ciutat en un museu completament viu i que es pot visitar per tots els ciutadans que vinguin a Alzira. Per això urgeix el reconèixer-los com a un bé d'interès cultural. Aquestes composicions que van néixer de la senzillesa han evolucionat sense perdre la seva tradició, el que en el seu origen van ser d'una forma humil d'engarnar les cases amb teles i flors, han donat pas a instal·lacions visuals que trasladen al visitant el cor mateix de la passió de Crist. Cada docel no és només una obra plàstica, és un murmur de la història, un homenatge col·lectiu que es munta en paciència, respecte i molta emoció. Estos espais s'omplin de llum, tènue, aromes d'incens, textures cuidades i figures que envolten i evoquen també moments intensos del relat cristià. Són les mateixes imatges que ixen a la processó del Divendres Sant, que cobren vida en aquests escenaris íntims i molt commovedors. Més enllà del component espiritual, aquestes escenografies representen un llegat cultural incalculable. No n'hi ha dos iguals. Cada un porta la seva huella des que ho han ideat. Ixos cofrades que preparen amb molta il·lusió durant tot un any ixos docels, que es preparen en ixos baixos comercials, garatjos, locals cedits o llogats. Els docels, com dia, germinen i floreixen com a un testimoni de la credibilitat local. Alzira, en estos dies, es converteix en un punt de trobada de visitants per tot arreu, que van recorregant els carrers amb la sorpresa a flor de pell de cada docel. Existeixen visites guiades dirigides també per experts que ajuden a interpretar la tradició que no sols se veu, sinó també se sent per la música i els àudios en cada docel que n'hi ha. Es tracta d'una manifestació que és una mescla d'art, religió, història, tradició, emoció i turisme. Una proposta única que no es repeteix en cap altre lloc de la nostra comarca ni de la nostra província. Per això, els docents de la Setmana Santa d'Alzira es mereixen aquest reconeixement perquè formen part del patrimoni dels alzirenys i les alzirenyes. Nosaltres som conscients que des de la Junta de Germandats i Cofradies s'està treballant perquè aquest desig, d'una forma col·lectiva dels alzirenys, es converteixi en una realitat. Perquè si n'hi ha alguna cosa que tenim clar els alzirenys i les alzirenyes és que els docels no només són d'Alzira, són de tots els ciutadans de la comarca i de la província de València, per no dir de tota Espanya. I el seu valor mereix ser declarat, celebrat i conservat. Els docels són memòria viva de l'art, en estat pur, i un símbol de l'ànima d'un poble, en aquest cas del poble d'Alzira. Des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira volem fer enguany un reconeixement a aquells clavaris, a aquells cofrades que durant tot un any han estat treballant perquè ara, esta setmana que ve, a partir del dimarts, els alzirenys i visitants puguen disfrutar d'aquestes obres d'art.